Hola, ¿qué tal? Salutaciones desde la Plaza de la Mare de Déu de València, segon dia d'ofrena de flors a la Mare de Déu, que ja comença, i veuen en la imatge, a tindre l'aspecte complet, ixe mant, enguany amb predomini del color blanc, en ixe homenatge al patró, a Sant Vicent Ferrer. Ahir ja vam viure una jornada de moltíssima emoció, clavant els horaris a les 11:15, ja havia finalitzat l'ofrena de totes les comissions, i és quan començaren a desfilar per ací les cases regionals, i per a concloure ese primer dia la Fallera Major Infantil de València, Sofia Soler en tota la seva cort d'honor, avui finalitzarà aproximadament a la mateixa hora perquè ja portem tres exercicis en els que s'està clavant el temps de l'ofrena, i ahí veiem, ja estan desfilant les primeres falles en el dia d'avui, la falla Arxiduc Carles, entrant ara mateix a la plaça per ese carrer del Micalet. Avui ens acompanyarà per a, en este primer tram d'ofrena en Levante Televisió, per a comentar este esdeveniment que cada any congrega tanta gent en l'altra part de la tele, en les seues cases, també per descomptat així en la plaça, a Patricia Ramírez, la nostra companya d'Informatius. Què tal, Patri, com estàs? Estàs allà a peu de plaça. Hola, molt bona vesprada, Vicent. Efectivament, estic així a peu de plaça amb vosaltres, començant esta segona jornada d'ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats. Fa pràcticament uns minuts, com bé has comentat tu, que ja han començat a desfilar en esta segona jornada les comissions falleres. Les primeres en entrar per el carrer de la Pau han sigut les del sector de Camins al Grau Nazaret, i per el carrer de Sant Vicent ho estan fent des del sector de Patrais. I des d'ací, des d'este punt, nosaltres vos contarem a partir de des de ja mateix i fins pràcticament que acabe esta segona jornada tot el que passa, les històries, parlarem amb la gent que ens conte què és el que sent, el que porta pràcticament tot un any esperant per a poder passar per ací, per a poder donar-li ixos desitjos i ses gràcies també per aquestes històries que ens contaran a la nostra xeperudeta. Així que des d'ací vos emplace a que en quant tinga gent per a que pugui contar-nos aquestes històries meravelloses i que sempre ens deixen ixa pell, pràcticament a flor de pell, jo vos avise, Vicent, gràcies. Molt bé, Patri, doncs de seguida anirem donant pas ahir a aquest micròfon de Patricia Ramírez a peu de plaça, i veiem ja una família, que bonica la xiqueta, de segur que estrenant i se tratxe a xoc amb el xupetí de son pare. Ens ajuda avui també a comentar este primer tram de l'ofrena un faller de cap a peus, president de faller durant molts anys de Bolseria Trossalt, actualment també ser president de la Federació Valenciana de Moros i Cristians de València. Què tal, Vicent Roig, com estàs? Hola, bona vesprada, i bueno, pues en el desig que esta vesprada, que està molt encapotada, que no me siguen les llàgrimes d'aixes falleres, les que tingam de pluja, llàgrimes de falleres que arriben emocionades a esta plaça de la Mare de Déu. Confiem que sí, que aguante l'oratge i que no ploga. De moment este matí ha eixit fins i tot el sol, hem vist en la Mascletà, oferida com cada dia també en directe així en el Levante Televisió, i ara sí, és de veres que s'ha encapotat molt més el cel, però com solen dir, no té pinta de que vaig a ploure, i confiem que aguante. No, me seran les llàgrimes d'aquestes falleres que entren també per el carrer del Pau, i tenim una fallera major que entra per el carrer del Micalet. Este és un moment, Vicent, molt especial, tu l'has viscut de primera mà, les teues filles, amb la teua dona, totes elles falleres majors de Bolseria Trossalt. És un moment que no s'oblida mai per a una dona. Sí, jo crec que elles ho viuen gran, una gran emoció, i evidentment pues, la família i els pares també pues, ho portem en el cor, i les llàgrimes també afloren. Ahí veiem fallers també emocionats, com també la fallera, que entren per aquest carrer de la Micalet. Hi ha dues entrades, ahir ho podem comprovar perfectament, uns a la dreta, altres a l'esquerra. I este és un corredor, Vicent, que li estan fent a la fallera major, això està penalitzat, no? Això està penalitzat, però bueno, jo crec que és algo que no tampoc interferix en el desenvolupament de l'ofrena, i que d'alguna manera agraeix la fallera major i tots els components de la seva comissió. Aprofitem també per a saludar als espectadors de la web, la nostra web levantetelevisió.es, que no tenen opció de sintonitzar-nos en TDT, i aprofiten les noves tecnologies per a seguir-nos des d'internet, per l'ordinador, per les tablets, fins i tot per el mòbil. Vèiem ahir a gent seguir l'ofrena en el Levante Televisió, i també, com no, a tots els internautes que es connecten a través de la pàgina del
de la pàgina del diari Levante, el mercantilvalenciano.com, enviem una salutació a tots ells que estan seguint també esta senyal de Levante Televisió a través de Levante, el mercantil valenciano. Patri Ramírez, crec que ja té ahí Vicent, protagonista. Hola, Patri. Mira en qui estic. Estic en una persona que de segur en uns minuts estarà també en tu per a poder comentar, analitzar tot el que van passant per ací, tot el que anem veient, sobretot quant al tema de la indumentària valenciana. Ell és un gran indumentarista valencià, és José Polit. Muy buenas tardes, José. Un placer tenerte aquí a mi lado porque ha arribat a vestir Alicia Moreno amb el traje de la Crida i també grans falleres majors, com és el cas de Sandra Muñoz, de Carmen també en el 2014. Buenas tardes y bienvenido para estar aquí con nosotros. Buenas tardes y gracias por contar conmigo para estos momentos tan bonitos de ofrenda. Cuéntanos, porque ayer ya tuvimos ese primer ojo a los trajes que estamos viendo de las falleras. ¿Cuáles son las tendencias este año? Porque yo, por ejemplo, lo que sí que estoy viendo mucho, ya no en indumentaria, sino en todo lo que es el completo, el tema de los tres moños que gana al moño único con la polémica que hubo al principio. A ver, no hay que crear ninguna polémica, simplemente son dos estilos completamente o momentos de lo que es la indumentaria y que hay que saber cómo poderte poner un moño y con qué tipo de traje y los tres moños para qué otro tipo de traje, o sea, pero es tan correcto uno como el otro. ¿Qué es lo que estamos viendo más? Hemos tenido la oportunidad, sobre todo en este primer día de ofrenda, y lo que nos espera también en estas próximas horas. ¿Qué es lo que has podido ver tú ya en cuanto a trajes, alguna novedad, algo que se haya recuperado, que hacía un tiempo que no veíamos? Bueno, pues digamos que sigue siendo la misma técnica de confección para los trajes. Lo que pasa es que sí que la gente está intentando un poco pues recuperar aquellos estilos de traje o de peinado que se habían quedado un poco en desuso y que eso también nos ayuda mucho los grupos de baile, que son los que verdaderamente estudian el folclore y los que nos ayudan a nosotros a poder recuperar todo ese tipo de prendas. Por tanto, podríamos decir que lo clásico vuelve a estar otra vez de moda, ¿no? Exacto. Por eso nos dicen, no, hacernos algo de eso moderno. No, no, lo que estamos haciendo es algo más clásico todavía o más antiguo de lo que estábamos haciendo hasta ahora. Y en cuanto a colores, ¿qué podemos destacar? ¿Se centran más en los colores más claros? ¿Hay un repunte otra vez de los colores más vivos? ¿Qué estamos viendo? Hombre, el que siempre triunfa es el blanco. Toda fallera mayor siempre quiere tener un traje blanco. Pero bueno, la verdad es que ahora hay tanto colorido que la gente... Igual te demanda las tonalidades pasteles, como se van los más oscuros, eso no hay ninguna norma. Cada uno, digamos que elige el color suyo favorito, por decir algo. Estaremos muy pendientes, dentro de unos minutos estarás con nuestro compañero Vicent Sempere, precisamente para analizar todo esto, quizá también para dar esos pequeños detalles, esos consejos a la hora de, pues como un indumentarista como tú, saber... con un traje de valenciana, cómo combinarlo con unas manteletas, con otras, con unas peinetas, con otras. Estamos hablando del dorado, el plata. Muchas veces entramos en esa contradicción de la que no sabemos bien, ¿no?, cómo combinar. Sí, todo depende también de si la tela lleva o no metales y entonces tendremos que jugar un poco con eso para el oro, la plata, el oro rosa y muchísimos baños ahora para poder adaptarnos a cualquier tipo de traje. O sea, que por eso hay mucha variedad. Y también, algo que no quiero que se me olvide, los hombres. Está claro que aquí las falleras son de las que siempre se hablan, pero ¿cómo estamos viendo este año los falleros vestidos? Muy bien, ¿verdad? Hombre, la verdad es que, gracias a Dios, se va acabando con determinados trajes que ya estaban un poco obsoletos y que, bueno, y la gente también, los chicos también, pues estamos un poco queriendo aprender qué llevaban nuestros antepasados, qué podemos ponernos y bueno, y un poco pues casi es muy rica la ropa masculina y tiene muchas más variedades que la femenina, con lo cual podemos tener para mucho tiempo el poder ir sacando del armario cosas antiguas. ¿Te refieres, imagino, a esos trajes que afortunadamente hemos desterrado, a los que comúnmente se llamaba popularmente las cucarachas, ¿no? Esos que iban de negro con el fajín. Alguno queda por ahí. Yo pensaba que se habían extinguido ya como los mamuts, pero no, alguno queda por ahí. Son reticentes, ¿no? Sí, no se lo quieren quitar, ¿no? Pues en un momento te tendremos comentando todo. Muchísimas gracias por habernos dado este avance aquí a pie de Plaza de la Virgen, a los pies de la Cheperudeta, que ya está preciosa con ese manto que se está creando. Y bueno, y encantadísimos estamos de tenerte y poder disfrutar de toda tu sabiduría en cuestión de indumentaria valenciana. Gracias a vosotros por contar conmigo. En Os Munis Torrent, Vicent.
Moltes gràcies, Patrícia. Si esperem a José Polit, este gran indumentarista que ens va ajudar també a comentar totes les novetats en matèria d'indumentària en esta ofrena 2007, una ofrena que passarà a la història per esta promoció de València per a convertir-se en patrimoni immaterial de la humanitat per part de la UNESCO, Vicent. S'està fent una gran campanya per part de l'Ajuntament de València per aconseguir que se reconeguen a les falles de València per la UNESCO i, com llegíem avui en les pàgines del diari Levante el Mercantil Valenciano, la comitiva de la UNESCO està encantadíssima amb el que està veient. Sí, evidentment, jo crec que és una proposta i una aposta molt gran de la ciutat que vas començar fa uns anys i que, bueno, que ja va haver gent i xallum d'aconseguir, pues jo crec que ho aconseguirem enguany, i ser patrimoni de la humanitat, ¿no? De esta festa, de esta gran festa, que esta ofrena, que bueno, que de alguna forma el año que ve conmemorará el 75 aniversario, en el año 1942, cuando esa primera falla, que va a ser la de San Vicente Falangista en Cebe, que hoy es diu San Vicente Periodista de ti, pues la segua fallera mayor, Pepita Jiménez, pues va el que li van regalar un ram de flors, pues d'alguna forma en el seu president i unes acompanyants i la seva banda de música va fer aquesta primera ofrena a l'haver-se desemparats. Sense saber-ho, estava creant, podem dir, el germe d'un gran esdeveniment, no? I sabem, perquè va ser la primera ofrena no oficial i que després ja va a poc, Vicent, convertint-se en aquest esdeveniment que tenim ara mateix. Sí, es comença l'any 41 d'una forma molt, molt particular, en una festa que denominaven la festa de la clavariesa, en el que un grup de xiques es varen vestir de huertana i es varen ficar una mantilla al cap i portaren les primeres flors a la Mare de Déu el mateix dia d'Eneu, no? I bueno, pues les deixaven dins de la basílica. Ja et dic, en l'any 42, pues d'una forma molt particular, la fallera major de Sant Vicente Falangista Cebe, avui Periodista Zati, pues desitjà portar ixe ram que li havien regalat ixe de Neu de Març a la Verge. I així pues va començar lo que l'any que ve complirà el 75 aniversari d'esta gran ofrena de flors a la Mare de Déu. Veiem ara entrar a la falla Ceramista Ros José María Mortes Lerma, una de les falles més nombroses de la ciutat de València, pertany al sector de Patrais, i com dic, és una falla amb moltíssims fallers i falleres. Fa dos anys van tindre aquell gran problema amb el seu monument, Vicent, que era amb simbologia hindú, i la comunitat hindú així en València es va fer desmuntar la falla completa, una falla que, si no recordo malament, estava en primera A, era de les categories fortes. Sí, era de les categories fortes i, bueno, van tenir aquest problema en el grup islàmic. Però, bueno, és algo que tenim que en esta època tenim que anar molt de cautela, no?, en estes crítiques. Ahí veiem entrar a més falleres pel carrer de Micalet, pertanyen a, com dic, al sector de Patrais, i la comissió de Ceramista Ros, José María Mortes Lerma, i ja tenim així en la posició de comentaristes a José Polit, l'acabem de veure per la tele en companyia de Patricia Ramírez, i ja està així en el nostre punt de comentaristes. José, què tal, com estàs? Molt bé. Bueno, benvingut així a esta ofrena en Levante Televisió. José, ja has fet un avanç, no?, de les qüestions que te plantejava Patricia respecte a indumentària. Sí que és de veres que cada any es veu que va millorant la cosa. Vull dir, abans veies unes coses molt cridaneres, falles encara que predominava, no? I se tratge, per exemple, en els homes negre. Ara ja comença la gent a preocupar-se més, no?, per la indumentària. Sí, la verdad es que la gente lleva un poco tomando ya notas de que se puede recuperar, y entonces un poco pues vamos aprendiendo cada día a poder sacar esas cosas del armario que tenían nuestros abuelos y poder adaptarlas a los tiempos de ahora, evidentemente. Te parlava, Patri, de esa polèmica, que com jo estic d'acord amb tu, no veig cap polèmica, sinó esa dicotomia sobre els moños, sobre ese tratge o esa indumentària que volia recuperar juntes entre la fallera, que havia la fi és una qüestió de gustos, no? No, sí, la idea és fantàstica, o sea, para el siglo XVIII verdaderamente se debería ir con un moño, pero para el siglo XVIII lo que no podemos llevar es un traje de fallera o unas telas ricas o un determinado, o sea, mezclar conjuntos de cosas que no tienen nada que ver. Por eso un poco de ahí da la desavenencia. Pero verdaderamente poco a poco me imagino que tanto los orfebres como los tejedores tal se irán poniendo de acuerdo y esa idea yo creo que funcionará y al final se verá un traje del XVIII adaptado para un moño.
perquè en el vostre gremi hi ha una coordinació, hi ha, o sempre se'n va com quasi tot en València, que anem una miqueta a salto de mata, cadascú fa la seva, la guerra pel seu compte, o sí que n'hi ha una sincronització, com acabes de comentar, orfebres, indumentaristes... Hombre, yo soy de la opinión de que hay mucha gente que sí que estamos un poco conectados y que a lo mejor nos gusta trabajar con determinadas personas o tenemos amistades entre nosotros mismos que nos vamos un poco poniendo al día. Pero sí que es verdad que bueno, que hay mucha gente que también se cose en las casas y tal, y todo eso también es un poco lo que desvirtúa un poco el traje, no los indumentaristas, sino esas personas que bueno, que van haciendo en sus casas pues para la familia y tal. Y entonces, claro, son los que hacen un poquito de batiburrillo, que solemos decir. Están naixen molts indumentaristes. Sí, todos llevamos un indumentarista dentro. Ahí veiem a falleres de esa falla de ceramista Ros José María Mortes Lerma, la seva fallera major infantil Elena Úbeda Barberá y la seva fallera major Sandra Grande Herbás, que está a punt de fer entrada a la plaça quan passe tota la seva comissió. Vicente, falla bolseria Trosaltes, una de les que jo recorde més cura ha tingut en el tema de la indumentària de fa molts anys. Molts anys, inclús, fija't tu que tota aquesta polèmica que d'alguna forma està destapant, no? El tema de portar la banda o no portar la banda, bueno, pues vaig a recordar que l'any 1989, que va tindre una pluja terrible, no? En la ofrena, no? Pues es va a hacer que las chiques es llevaren la banda, y bueno, que va a ser el line de la fallera mayor de Covadonga, Balaguer, Malmierca, y bueno, María Montoro va a ser la fallera mayor infantil, y de alguna forma en la falla bolsería es va a determinar y van a acordar los chiques ya no portar más la perquè que desteñía, bueno, después van a volver que de alguna manera pues el traje quedaba era més lluïdor, sense la banda, i així, fíjate, una polèmica que avui en dia està al carrer, pues la falla bolseria d'alguna forma pues la van solucionar en l'any 90, que sense cap de problema, i no va tindre ninguna repercussió, no? I des d'aquest any les falleres de bolseria desfilen en l'ofrena sense banda. Sense banda, no? Les xiquetes sí que les portaven per una tradició, i perquè d'alguna forma pues sempre decían que perquè no es pregueren, perquè després els xiquets tampoc... Exacto, es lo que digo, o sea, si dicen que es una seña de identidad a la banda, los chicos ya hemos perdido esa identidad, porque ya no llevamos los fajines, y los niños lo mismo, con lo cual el que se pierde igual, entonces se puede hacer cualquier otro emblema o cualquier otra cosa que se sepa de que falla perteneces, y no hace falta eso. La fallera mayor está claro que sí, que queda molt, pues es algo que la distinguís, ¿no? Y que bueno, no sé si al millor en el temps, porque todas estas cosas al final del temps es que es el que realmente... ens portarà al lloc en què a nivell de la nostra cultura. Pues a lo millor dins d'uns anys la fallera major tampoc portava la banda, no sé si, bueno, visarem ahí. Ahí veiem a Sandra Grande Herbàs i sa fallera major de ceramista entrant a la plaça de la Mare de Déu, que està plena de goma, quan hem arribat a l'estrès ja estava plena de gent per a veure este segon dia d'ofrena. La veritat és que ja lluís el man de la Verge de la Mare de Déu, ja està pràcticament configurat, perquè ahir van ser 46.000 les persones que desfilaren, segons les dades oficials, per així per la plaça de la Mare de Déu. Per tant, molta flor va entrar a la plaça i ja se pot veure perfectament aquesta configuració del mant, que, com dic, enguany està dedicat a Sant Vicent Ferrer, amb predomini de la flor blanca, és poquets detalls en roig, i fins i tot aquesta imatge de Sant Vicent ja comença a apreciar-se, la part de darrere del mant de la Mare de Déu. Ahí tenim a les indumentaristes, xiquetes molt joves. A nit veien també ese punter láser que molta gent es sorprenia, i és que indicava des de baix el lloc on havien de posar el ram, perquè evidentment des de dalt no s'aprecia on hi ha un forat de flors, i en ese punter láser de color verd els indumentaristes des de baix indiquen als seus companys on han de col·locar ese ram que acaben de replegar de les falleres que entren per el carrer de Sant Vicent i també per el carrer de la Pau en estos dos recorreguts. Ahir, per cert, una anècdota, i és que les falles del carrer de Sant Vicent acabaren d'entrar molt abans que les falles del carrer de la Pau. De la Pau, sí. Hi hagué un tall fins que entraren les cases regionals i l'acord d'honor i la fallera major infantil que tradicionalment entren pel carrer de Sant Vicent.
También, bueno, también va a haber una gran afluencia de les chuntes locals, ¿no? Van a estar de les chuntes locals de Bairusó, Benicarló. Realment jo crec que ha sigut un any en què han acudit més chuntes locals que uns altres anys. Sí que és de veres, molts pobles, no només de l'àrea metropolitana de València, sinó s'han afegit de tota la comunitat, exactament, sí. Bueno, i recordant també, pues bueno, fent d'anècdota, ja que estàvem parlant d'aquest any de 1989, bueno, pues també recordar una anècdota també que, bueno, pues a partir d'aquest any, en l'any 1990, va ser quan ja totes les falleres majors, degut lo que havia passat en l'ofrena del 89, perdó, no, en el mateix any, 89, en les falleres majors i les falleres majors infantils, se'ls va convidar a l'acte de la processó de la Mare de Déu dels Desemparats. O sigui, que va ser quan ja, d'alguna forma, en el 89 es començaren a processonar en esa vesprada de la patrona. Es van unir ahir dos grans tradicions, el dia de la Mare de Déu, en esa gran processó que té el seu punt culminant en carrer Cavallers i carrer de Bolseria, en la demarcació de la vostra falla, Vicent. Ahí. És un dels grans moments, no?, d'aquesta processó de la Mare de Déu. No? Pues sí, jo crec que és emblemàtic, ara també el carrer de Cavallers, Avellanes, també, jo crec que, bueno, sempre s'ha parlat de la Bolseria, però, bueno, hi ha que dir que, bueno, com les coses van canviant, també, pues, el carrer de Cavallers també té una gran devoció i tenen molta flor, així com en el carrer d'Avellanes. És una suerte que es passe per vostra demarcació, la Virgen. Pues sí, jo crec que que són tan autèntiques d'aquí de València. Ahí veiem ja aquest detall de Sant Vicent i comença a introduir-se la flor de color groga i la part de darrere del mant de la Mare de Déu. Abans dèiem la dada, van ser 46.169 persones entre falleres i músics, que ningú s'ha d'oblidar, que són una part fonamental d'esta festa i per descomptat de l'ofrena. Totes aquestes bandes de música, ja siga en partició o bandes sanceres. Tornem a la plaça, perquè ahir tenim a Patricia Ramírez amb protagonista. Patri, i veig que estàs molt ben carregada, no? Vicent, protagonista el que es diu persona, no. Però mira el que porta així en la mà. Jo sé que aquesta connexió no te farà molta gràcia perquè tu, que eres molt llepol, i eres, ja ho sé ja, que eres molt de pastissers i tal. Això m'ho ha dut a mi Anna Melgar, del capritxo d'Anna Melgar. És impressionant. Jo ja he pogut tastar-ne un perquè no m'he pogut aguantar. Però bueno, només per dir-te que si tu vols tastar-ne un, que estan impressionants, que vingues així a veure si te pots escapar en un ratet, en uns minutets, perquè estan de morts. Dir-te també que tenen ja 7 botigues i que l'última l'han obert al carrer de Brasil. Per a nosaltres, que pensa molt en Levante Televisió, que estem així moltes hores retransmitint l'ofrena, i clar que sí, algú també ha de pensar en els periodistes. Ens ho agraïm moltíssim. I per a tota la gent que està en València, que se pot passar en qualsevol moment per una de les botigues de Anna Melgar i poder aprofitar i tastar-ne un d'estos pastissets que estan de morts. Jo, si me dices uns minutets, igual me'n taste un altre. Jo, mentre me deixes algun per a després, perquè estaré en aquesta posició que tu estàs a partir de les 8 de la vesprada, a veure si em queden encara i puc tastar un d'aquests pastissers que la veritat és que tenen una pinta espectacular. Com té la plaça de la Mare de Déu, que continua rebent de fallers i falleres, ahí veiem altra comissió, ahir entraren 23.997 rams, o sigui, per 24.000 podíem arredonir, i 68 canastelles. Hi ha un pique tremendo entre les falles, a veure qui du la canastella més gran. De fet, les més grans estan col·locades en la part d'esquenes, diguem, a la Mare de Déu, la part de darrere del mant, però ahí veiem com està aquesta font de les séquies de València, plenes de canastelles de totes les comissions que opten també per portar la flor en este format. Bolseria, per cert, ja que te tenim així, Vicent, per a mi és innovadora també en un format, els homes també duen flors. Jo crec que és de les poquetes comissions en la que els homes es veurem esta nit a les 10:30 entrar per el carrer del Micalet, que porteu també flors, no? Sí, exactament. Els homes fa 15 anys pues, portem un ram valencià, començarem en una gran quantitat de 50, en guany pues, portarem 25, però bueno, és un gran pas en esta festa de la frena, no? Una nova forma de portar la flor, no? Típicament també, que era molt valenciana, la de que els homes portaren ese pomell o ese ram valencià. Pues els pomells de Bolseria Trosalte, com dic, entraran, és una imatge, la veritat és que molt bonica, que tots els anys podem disfrutar així en Levante Televisió, entrant per aquest carrer de Sant Vicent, i veiem com està allà Sant Vicent marcant-se en la part baixa del mant de la Mare de Déu.
Polit, ahí tenime traches, tú comenta con muy bien. Si te quita la atención a la alguna, alguna indumentaria en su contes, Guille Chim en el diario Levante, te preguntaba Patri también abans sobre Isa, esos tres moños o un. Si imposaba, según sus compas del diario Levante, el estrés. A ver, por lo que estamos viendo en imágenes, arriba, todos los trajes aún tuning, siguen siendo demasiado falleros, como claro, se podría decir. Por eso de está bien que la gente lleve los tres moños. Pero si nos vamos ya a otro tipo de ropa, a otro tipo, pues suelen llevarlas, como comentaba también antes, los grupos de baile, que son los que verdaderamente pues van un poco buscando esas tendencias de lo que antiguamente se podía hacer y que están rescatando y por qué se vestía de esa manera. Manera. Entonces, ¿cuándo hay que ponerse el moño? Entonces, claro, la gente por eso lo ve raro, el que todo el mundo... Esa es mi gran pelea cuando lo digo en la falla. No, si podéis ir con un moño. Uy, sí, con un moño voy a ir. Sí, es que vas del 18 y además no llevas metales, no llevas tal, pero no se terminan de atrever. Entonces es como que, no, yo soy fallera y la fallera se recuerda con tres moños. Entonces es un concepto que... Pero bueno, hace también años... ¿Quién iba a pensar que los chicos iban a ser tan presumidos como las chicas a la hora de vestir, que no se quitaba nadie el traje negro? Y bueno, yo recuerdo, pues a lo mejor con 15 o 16 años, hacerme un traje de torrentí y en mi falla me ponían con la señera porque no sabían dónde ubicarme. Sí, era un poco el decir, bueno, el raro, vamos a meterlo ahí con la señera y lo llevaremos aparte, porque claro, porque... Ahí también te contaré yo que el año 89, no, que va a ser yo presidente y vas a llevar el traje negro, ¿no? Y era presidente de la falla, va a chanar a la exaltación de los falleres machors y andaba en un torrentí gris que me había fet y bueno, pues andaba en una capa negra per un poco disimular, porque claro, tots els presidents anaven de negre, ¿no? I vaig estar uns anys anant en una capa negra, sempre un poquet de... Sí, era fui president en el 92 también y me decían, ¿por qué no te vas a poner el traje negro? Y decía, no. ¿Y cómo van a saber que eres el presidente si no llevas el fajín? Digo, a mí, con que lo sepáis los de la comisión, el resto de Valencia no tiene por qué saber si yo soy el presidente de la falla. De falleres, un río de emoción, un río de sentimiento. Van un poco reñidas y entonces, pues, un poco hay que ir adaptándose y a la gente, pues, un poco concienciarla de por qué sí y por qué no. Y la mantilla blanca, mantilla negra, Cristina Jiménez. Pues a ver, es que eso es, a ver, a mí me gusta mucho la mantilla negra. Pero reconozco que las chicas, pues con las mantillas blancas en las bases, se ven muy favorecidas. Entonces, claro, y luego depende también del tipo de traje que lleves. Si llevas un traje oscuro, pues a lo mejor el contraste con la clara pues puede quedar muy bonito. Si llevas uno claro, la negra. Como tampoco hay ninguna norma creada, es igual que las mangas largas o no. Yo debería... Claro. La gente debería de ir de manga larga. Exactamente, a lo que es la ofrenda. No deberían de ir con la manga tres cuartos. Pero bueno, nadie dice nada, no hay ninguna norma que diga, no es que es obligado, que no. Hay un vacío ahí. Pero yo creo que lo más importante para mí sería, para un acto de estos, que todas llevaran manga larga. Sí, estén bien, que no porten la manga larga, o sea, están cada porta el traje, sí, está. Van falleres de la comisión de la falla de Canupi. Vas a un acto religioso, pues tienes que llevar mantilla. Sí, sí, la manga de permiso, o sea, que no. Predomina la mantilla blanca, ¿eh? Sí, desde hace unos años aquí la mantilla blanca. Predomina la blanca. Cuando vienen a las tiendas, todo el mundo busca la mantilla blanca. Desfilaba la comisión de la falla Camino Nuevo de Picanya Nicolau Primitiu. És una de les comissions que està fent entrada ara mateix en esta plaça de la Mare de Déu, que cada vegada està més plena de turistes, també de valencians, que cada any no volen pedres. Este espectacle que des d'ací de la plaça per la tele es veu espectacular, i més encara en Levante Televisió, però la veritat és que alguna vegada en la vida s'ha de viure, almenys una vegada en la vida des d'ací de la plaça. Ahir parlàvem amb un dels speakers de la plaça, i la veritat és que se crea una atmosfera extraordinària cada vegada que entra una comissió i sobretot una fallera major en esta ubicació, en esta plaça de la Mare de Déu. Pues fíjate, Vicent, va ser en l'any 1952 quan d'alguna forma es va incorporar la megafonia en la plaça de la Mare de Déu para que tot el món pues s'enterara de tot lo que estava pregunt, o sea, que va ser en l'any 52, És la fallera major. Que bueno, pues se calculava que en aquell entonces, pues fíjate, un parlaves de 45.000 persones a ir. Y entonces, pues en el año 52, pues eran alrededor de 3.000, 4.000 personas les que debían
unes 150 comissions falleres. Perquè es feien un dia, no, Vicente? Sí, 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 això no es va canviar fins l'any, crec que va ser l'any 62, pues, quan ja... bueno, també sabeu que bueno, després en l'any 67 els xiquets desfilaven per el matí i els majors per la vesprada el dia 17. Que hi ha anys que se desfilaven els infantils el 17 sí, i els majors el 18, o sea, que realment eren dos, la falla tenia dos ofrenes, no? Primera anaves en els xiquets i després anaven en els desfilaments. Claro, jo totes aquestes coses les comento i que... Las comentamos los mayores. Los mayores, sí, sí. Nos miran ya raros los demás, como que sí. Eso se hacía, sí, se hacía. Sí, sí. Ahí tenemos esa fallera mayor plorante, anem a plaza, porque Patricia Ramírez está muy bien acompañada, Patri, endavant. Sí que és de veres, estic en Olivia i en Sandra. Elles són mare i filla. Les hem agarrat perquè tu no saps com ploraven, com em van passat pels peus de la Mare de Déu. Molt bona vesprada. A veure, de quina falla veniu? De Progreso Teatro de la Marina. I conta'm, si és llàgrimes, si és emoció, és perquè tal volta, a banda de la devoció que sentiu cap a la Verge, n'hi ha alguna història bonica d'agrair a la Xeperudeta? Pues tengo mucho que agradecerle porque llevamos muchos años. Es que no puedo parlar, perquè es que se está tremolant al meu costat, es que es una... Bueno, una emoción muy grande pasar por la Virgen con tu hija de la mano. Muy bonita. Sou falleres des de fa molts anys. Sí, desde que nací, mi hija lo mismo. Falleras de siempre. Toda una vida, ¿no? Donant devoció a les falles. Toda una vida dedicada a las fallas y este año lo he hecho con muchísima ilusión porque he pedido a mi mareta, le he pedido por salud. Coses que de segur se complirán perquè ja saps que sempre que passem per ací li demanem, ella poquet a poquet va aconseguint. Le pedimos muchísimo a todos los falleros, todos los valencianos, y esperamos estos días, tanto ayer como hoy, para pedirle a nuestra madre todo lo que queremos para nosotros. I com estan anant les falles? Perquè encara queda tota la vesprada d'avui, vosaltres ja heu passat per ahir, per tant, ja teniu pràcticament la vesprada que queda per a la festa. Demà, que és l'últim dia, és el dia de festa gran. Què tal han passat les falles? Quin balanç feu enguany? Pues este año, concretamente en la falla, muy bien, lo hemos pasado muy bien, pero yo más tranquila. He estado muy tranquila, concretamente yo, por temas de salud. Y sí que he hecho un esfuerzo para venir hoy a la Virgen con mi hija. O sea que todavía más se agradece, por tanto, el estar hoy aquí, el esfuerzo con Sandra, que está... La chiqueta está también, que parece una nineta, mírala ella. Sandra, ¿y tú qué? ¿Qué has sentido de la madre de tu madre, andando en la Mare de Déu? Que me ha ayudado a obedecer a mi madre y ha ayudado a la seua reina, de la chiqueta Paula Serna López. Ah, o sea, que no te puedes quejar, buenas notas, la mamá que está muy bien, que la vemos aquí, o sea, que fantástico, ¿no? Fantástico todo. Sí. Molt bé, Olivia i Sandra, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres i a continuar, gràcies. Ja veus, Vicent, així, des d'ací, agarrem aquestes històries que de veres emocionen i, bueno, que nosaltres som els encarregats de portar-los a tots vosaltres. Ha sigut emocionant contar, escoltar aquesta història d'esta mare i esta filla de la falla Progreso Teatro de la Marina, que acompanyaven també a les seues falleres majors, a Laura Tena i a Mireia Pardo. És moment de fer una pausa en Levante Televisió en este segon dia d'ofrena. Uns minuts de pausa i de seguida tornem des d'ací per a contar l'emoció de l'ofrena 2017 en este Falles Unesco. ...que van acompanyant a la seua fallera major infantil.